de compartir, ¿no? Ara, les xerrades sobre el màster s'han acabat i ara anem a fer una xerrada completament distinta. Per què? Perquè és una xerrada del programa de doctorat industrial d'esta universitat. I és Javier Rivera, és el responsable del coordinador de doctorat industrial. I l'he fet vindre perquè volia comentar-vos coses aprofitant que esteu així. M'estava comentant, és que un dia només fa el doctorat els que són cerebritos, que tenen més nota perquè poden accedir a les beques. Hi ha una possibilitat de fer el doctorat sense tindre tanta nota i poder accedir a beques, que és el programa de doctorat industrial. I no voldria que abandonàrem la carrera universitària en acabar el grau sense cursar un màster i poder accedir a aquest programa de doctorat industrial. És una altra via. És que diuen, no, és que jo no vull dedicar-me a la investigació en matemàtiques, o jo no vull dedicar-me a ensenyança en secundària, no, és que jo vull anar a l'empresa. Existeix la possibilitat de fer un doctorat en una empresa i fer un doctorat en una empresa de cap del Ministeri o del cap de la Generalitat Valenciana. I és una via que no la coneixíeu, perquè jo no la coneixia abans de que vingués Javier a contar-nos-la, i per això li demana que vinga per a que ens la conteu vosaltres, que sou els principals interessats en aquest. Gràcies. Quasi tota la xerrada. Gràcies. Bueno, moltes gràcies al Degà per la presentació. Ja ha fet pràcticament quasi tota la meva presentació, però bé, com bé ha dit ell, jo crec que és important també que conegueu totes les alternatives que hi ha una volta al cap de la carrera. Jo sí que és veritat que també hagués agraït el que em digueren què hi hauria després i què és el que podríem fer i totes les opcions que n'hi ha per poder començar a decidir. És veritat que potser per a vosaltres és un poquet pronte, si ara aneu a començar a llegir un poc els màsters, però també és veritat que anar donant-li un poc d'encaminament al que aneu a fer és també una elecció que deveu començar a fer. Jo sempre m'agrada també ficar-me un poc com a exemple, perquè és veritat que jo tampoc era una de les persones que volia fer un doctorat. Jo estudiava biotecnologia, és veritat que no té res que veure en matemàtiques, però també és veritat que el vostre perfil té moltes sinergies en molts camps diferents. I en aquest aspecte, jo quan vaig acabar biotecnologia me'n vaig anar també a l'estranger, vaig estar fent la meva tesis de final o el projecte final de carrera, que era en aquell temps a un institut d'investigació a Suïssa, i després em van oferir fer un doctorat. Jo en aquell entonces també vaig pensar que no era una opció a considerar, també és veritat que tampoc era el moment, però em van dir el teu projecte de doctorat va ser una tesi molt aplicada que va anar al mercat i em vaig llançar també un poc a fer el doctorat amb l'Institut d'Investigació. Allí vam muntar una spin-off també de l'Institut d'Investigació. Després vam treure 2 patents també relacionades amb la spin-off. Vaig estar 5 anys treballant com a director d'investigació i desenvolupament a la spin-off, al mateix temps que treballava també a l'Institut d'Investigació. Després ja vaig tornar un poc a l'Institut d'Investigació i ara he començat, com bé ha dit el Degà abans, com a coordinador de doctorats industrials a la Universitat de València. És una iniciativa que va impulsada a través del Ministeri. Hi ha molt d'interès també en potenciar tot el que és la transferència entre la universitat i les empreses, intentar apropar i connectar totes aquestes relacions. En aquest aspecte, el decret que regula, sí que hi havia universitats, com per exemple la Politècnica, que estava fent algunes coses d'aquest tipus des de 2007, 2008, però sí que és veritat que el Real Decret que regula els doctorats industrials és de 2011, relativament recent, i és una cosa que la Universitat de València no estava potenciant massa i no estava treballant massa, però ara, arrel al conveni aquest que s'ha firmat i l'impuls que porto des de l'administració, s'ha decidit crear una figura com la meva, en la qual el que estic fent un poc és arrimar les empreses a la universitat a través dels doctorats industrials i buscar també tot el que són els candidats que puguen estar treballant en les empreses i al mateix temps a la universitat per a doctorats. Sé que són, com ara explicarem, són perfils totalment diferents perquè són molt més aplicats. És una tesi a lo millor que es pugui fer a la universitat de manera que siguin més acadèmiques o que tinguin una finalitat més docent a l'acabar el projecte, sinó que va molt més enfocat en que les empreses al final tinguin un procés o un producte que posar en el mercat. I en aquest aspecte sí que és veritat que jo, per exemple, ho vaig agrair el veure que els teus resultats o tot el que tu has estat fent durant 3 o 4 anys no acaba en un caixó, que no és
no és tan senzill com que acaben un caixó, però sí que és veritat que quan tu veus en el mercat els és molt més realitzat. I després d'haver-vos explicat jo un poquet la meva història també, per a que conegueu l'exemple meu particular, explicar-vos un poc de l'escola de doctorat, els programes de doctorat. Hi ha alrededor de 60, no n'hi ha 61, però també 62, depenent un poc dels programes, si mires els que n'hi ha combinats en diferents universitats. Estan diferenciats en 4 rames diferents: les ciències bàsiques, les de ciència de la salut, ciències socials i arts i humanitats. Exigen entre 400 i 450 tesis tots els anys. Hi ha entre 4.000 i 5.000 alumnes matriculats tots els anys també, els que comencen i els que estan fent el doctorat. Hi ha també 2 modalitats de doctorat. Una és a temps complet, que la tesi sol durar al voltant de 3 anys, i la de temps parcial, que sol durar 5 anys, a no ser que hi ha alguna extensió. Això són alguns exemples dels programes de doctorat. Hi ha una varietat en el qual, com he dit abans, potser els que més es poden adaptar al vostre perfil podrien ser els de matemàtiques i els d'estadística i optimització, que estan així en la facultat, però també és veritat que per als vostres perfils les sinergies que podeu tindre amb altres tipus de disciplines podrien adaptar-se també a moltes altres línies d'investigació, en el qual avui en dia que es generen tantes dades i que costen tant d'analitzar perfils com els vostres, o inclús de programació per a temes d'ordinador, també serien perfils que podrien encaixar en altres tipus de doctorats. Així, he volgut ficar també un poc els 2 programes que tenen a la facultat. Hi ha algunes línies d'investigació que hi ha amb els 2 programes de doctorats. Hi ha moltíssimes, podeu consultar a la web de l'escola de doctorat els programes de doctorat que hi ha i podeu veure que hi ha un munt de línies d'investigació diferents. Ja he seleccionat algunes de les tesis que s'han llegit en els últims anys i que tenen també una aplicació en diferents camps, com podria ser la simulació del metabolisme de cianobactèries, o el comportament termomecànic de pilots prefabricats, o l'estudi energètic d'edificacions. És a dir, al final, com he dit ja un parell de voltes, el vostre perfil pot adaptar-se molt bé a diferents disciplines i combinar el coneixement d'altres investigadors amb el que vosaltres feu. Per definir un poc què és un doctorat industrial, no deixa de ser una tesi, cal complir els requisits de cada programa de doctorat, però sí que és veritat que la particularitat d'aquest tipus de doctorat és que tens que estar contractat per l'empresa durant tot el període de la tesi. Això significa que tens que estar més vinculat a l'empresa, al final es participa en un projecte d'interès per a l'empresa i en el qual l'empresa és, com si diguem, el pilar central del projecte, perquè cal desenvolupar un procés o un producte que l'empresa tinga interès, ja que va ser el que va finançar el projecte. Les condicions que deuen complir-se per a obtenir la menció industrial és participar en un projecte d'investigació, que és, com ja he dit abans, que portarà a terme en l'empresa o en col·laboració amb diferents investigadors també de la universitat, però que siga d'interès, i durant tot aquest temps cal tindre un contracte laboral o mercantil amb l'empresa. És un dels requisits que al depòsit de la tesi cal corroborar des de l'escola de doctorat per a poder obtenir la menció industrial. Els objectius d'aquest tipus de doctorat, al final, per part de l'administració o de les empreses, la universitat també té els seus objectius, i per part dels doctorants, cada un al final té un poc en aquest triangle els seus objectius. Per part de l'empresa o l'administració pública seria atraure a persones amb coneixements i competències, accedir als grups i centres d'investigació de la universitat, augmentar la seva competitivitat, potenciar col·laboracions i accedir a beneficis fiscals d'investigació i desenvolupament. Això és molt important també perquè hi ha moltes empreses que quan intenten arribar-se a la universitat és possible que no tinguin els equips de treball que puguen necessitar per a portar a terme els seus projectes. De manera que ens va passar l'altre dia que estàvem reunits amb una empresa i ens va dir: nosaltres volem un doctorat industrial, però aquesta persona l'únic que va fer a l'empresa és recollir mostres i després volem que estigui a la universitat perquè no tenim els equips necessaris per a portar a terme aquest tipus de projecte.
O, per exemple, en l'I2 Bio també m'han dit que tenen un superordinador que només volen que ficar-li dades i que vinguin empreses a ficar-li dades. Al final és un poc buscar aquesta sinergia i que la universitat pugui també posar a disposició de les empreses o de la indústria tots els equips i el coneixement que té també. Per part de la universitat és fomentar tots aquests mecanismes de transferència, establir relacions sòlides amb les diferents organitzacions i, com he dit abans, posar a disposició de la societat les infraestructures i el coneixement adquirit. Això sí que és veritat que jo quan estava a l'Institut d'Investigació sí que ens feien molt d'èmfasis amb tot això i era un poc el que la societat, en última instància, veja que el que es fa a la universitat té una repercussió en les empreses, creant llocs de treball, a partir dels llocs de treball es creen processos i productes que acaben en el mercat i que en última instància és un benefici per a la societat. I per part dels doctorats, com ja he dit un poc abans, és una tesi un poc especial en aquest aspecte. No és una tesi normal fent un treball d'investigació bàsica per a obtindre un futur més acadèmic, sinó que és molt més aplicat. La idea d'aquest tipus de projecte, com he dit abans, és al final desenvolupar un procés, un producte, uns resultats que acaben en el mercat i que tu veges que al final tenen una aplicació real. Hi ha dues convocatòries de finançament diferents, com bé ha explicat abans el Degà també. L'AVI, per una part, és l'Agència Valenciana de la Innovació, té un programa específic per als doctorats industrials, els quals també pareix ser que per desconeixement moltes voltes de les empreses i moltes voltes també per part dels investigadors no es sol·liciten i és veritat que es queden un munt de diners d'aquestes partides pressupostàries que no s'utilitzen i el que al final decideixen és passar-les a altres tipus de projectes. I aleshores, quan vam estar allí, ens van dir que tot aquest tipus d'iniciatives i aquestes figures per a promocionar els doctorats industrials i coordinar un poc les relacions entre la universitat i les empreses són molt importants i, de fet, eren necessàries també per poder donar a conèixer que tot aquest tipus de finançament existeix. Això, al final, són ajudes que se li concedeixen a les empreses, les sol·liciten les empreses i estan destinades al cofinançament de la contractació dels doctorats. De manera que és una opció també per a que les empreses s'animen a participar en contractació de doctorants i fer tota aquesta transferència, intentar incorporar el que són perfils de doctors a les empreses. Està el mateix també al Ministeri. Les ajudes són molt paregudes, arriben a finançar entre el 50 i el 70% del sou del doctorant durant tot el període de la tesi i solen iniciar també al mateix temps, més o menys en gener, febrer, per ahí. La de l'AVI ara enguany s'ha repassat un poc i encara no ha eixit, però sí que és veritat que els requisits són prou pareguts. En l'AVI és veritat que no fica limitacions per a gent que hagi estat contratada en anterioritat. Poden estar més destinades també a gent que ja perteneix a l'escala de l'empresa i que vulgui promocionar-se i per això decideix fer un doctorat, però sí que és veritat que des del Ministeri estan ben enfocades a nova contratació. Per exemple, les que van eixir enguany sí que tenien com a requisit que la persona que s'anava a finançar per a fer el doctorat no estiguera contratada abans de febrer de 2021, és a dir, que tinguera una antiguitat a l'empresa d'un any. Hi ha moltes empreses, com per exemple les del Parc Científic, que el que fan és que agafen persones de pràctiques curriculars, extracurriculars o externes i els van donant un poc de formació del que fan a l'empresa i quan ixen el període de sol·licitud de les subvencions les sol·liciten i ja empalmen un poquetet amb el que és el doctorat industrial. Això és una iniciativa també que potser a vosaltres es queda un període lluny, però que potser arribat el moment sí que és possible que si teniu alguna relació més interdisciplinària en aquest aspecte podria també ser interessant. És una incubadora d'alta tecnologia que s'ha ficat en marxa, està portant-la Pedro Carrasco i Eva Bataller. I la idea un poc que tenim amb la col·laboració que tinc jo amb ells també és que els doctorats industrials, que solen ser perfils més investigadors, estan més motivats possiblement a l'emprendiment i al risc de posar un poc, potser en pràctica tot el que ells han après durant el seu doctorat, és que passen a la incubadora. Entonces, d'aquesta manera,
si algú s'anima a fer el doctorat industrial i obté també uns resultats que puguen ser susceptibles de formar o crear la seva pròpia empresa, poden tindre també la possibilitat de passar a la incubadora. Les persones que estem portant esta iniciativa a terme soc jo com a coordinador dels doctorats industrials, José Vicente Bagán, que és el director de l'escola de doctorat, i en última instància Isabel Vázquez, que és la vicerectora d'estudis, que continua ara després de les eleccions, continua també el quadre pròxim d'any, i som la gent un poc que estem coordinant tot el treball dels doctorats industrials i organitzant un poc tota la feina que hi ha darrere de tot això. Si teniu qualsevol pregunta, podeu enviar-me un correu, podeu mirar la pàgina web de l'escola de doctorat també per veure un poc quins són els programes que hi ha, o preguntar-me ara el que vulgui també. Sí que això espera després del màster. Això espera després del màster. El que jo volia dir-vos és, si voleu anar a fer una empresa, espereu un poquet, fer un màster i després podeu anar a fer un doctorat industrial. Correcte. Per a matricular-se en un doctorat calen 300 crèdits, que ara suposo que seria el grau més un any de màster, no? Si no m'equivoco. Sí, son 240 més 60. 240 més. Sí, claro, però el que passa és que com estan les antigues llicenciatures també i gent que ja venim un poc... Exactament, però en uns 300 crèdits ja pots accedir al programa. I quina quantia estem parlant de... Els doctorats, els predocs, tenen un mínim d'alrededor de 24.000 euros a l'any. N'hi ha un marge entre un màxim i un mínim, però el mínim està en els 24.000 euros bruts a l'any. És a dir, al final nets es queda més o menys com una FPI. Una FPU són uns 1.300, 1.200, 1.400 euros també. Sí, ¿Teniu alguna qüestió més? No? Doncs gràcies a Javier. Gràcies per haver vingut. Esperem que la sessió d'avui vos creï molts dubtes sobre el nostre futur i si vos creïn dubtes això vol dir que esteu interessats i que feu profitós. Gràcies per haver vingut.